Seguim amb la mateixa il·lusió, hem treballat molt bé i bueno, sabem que és un dia important demà i que hem de treure els 3 punts, però la veritat que la setmana ha estat molt satisfactòria. Bé, hem de guanyar ara mateix per recuperar posicions. La taula classificatòria diu una cosa i està clara que ara mateix necessitem 3 punts per poder-nos ficar com a mínim al mig de la taula i començar a mirar cap a dalt. Bé, jo crec que és un equip valent, és un equip que vol marcar gols, amb molta fase ofensiva en transicions, que els agrada córrer, 2 jugadors a dalt molt interessants, amb molta envergadura, que aquí a Can Misses Portmany ja va demostrar que ens pot fer mal, no ens podem confiar i hem d'aprendre els errors i jo m'espero un Sawyer de molta qualitat. Bé, jo crec que en cap dels 2 partits ha estat una raó de relaxació. Jo crec que l'equip, el primer partit, juntament amb les lesions de la primera part, que van ser molt importants, els jugadors que van entrar, com ja vam parlar, no estaven en aquell moment preparats per a aquesta situació, que eren els juvenils, i l'equip va donar una actitud excel·lent. No crec que sigui un tema d'actitud o relaxació, més bé d'ansietat o de que el primer partit havia molts nervis i juntament amb aquests infortunis doncs, bueno, es va fer una bola de neu. Però jo crec que ara mateix sí que és veritat que veure les coses en perspectiva segurament demà ens farà jugar molt més tranquils i amb molta més confiança. Sí, demà serà un partit molt difícil i si no ens fiquem per davant o estan costant les coses, hem de saber que el dia del Portmany fins al 90 vam tenir ocasions per poder marcar i que hem de lluitar fins al final per fer les coses com sabem fer-les nosaltres. No hem de pensar que hem de guanyar el partit al minut 10, cap partit s'acaba al minut 10, hem d'anar a poc i treure els 3 punts, que és el que hem de fer demà.